perspectiva, perquè ens agrada també entendre el tema del gènere en un sentit més ampli, no? I llavors sí que li diríem a les violències masclistes digitals, doncs aquelles que expressen la manifestació de la discriminació i la situació de desigualtat de gènere, però en el marc d'un sistema de relacions de poder cis heteropatriarcals. I llavors això també és important per nosaltres emfatitzar-ho. I en aquest marc es produeixen, es distribueixen i es difonen o s'amplifiquen, no?, en els entorns digitals i a través d'aquestes tecnologies de la informació i comunicació, o les TIC, no?, que serien tecnologies d'informació i comunicació i també de la relació, no?, perquè ens relacionem cada vegada més de manera creixent amb les noves tecnologies. La normativa 17/2020 inclou per primera vegada de manera pionera a casa nostra, pionera a l'estat espanyol i pel seu abast també de manera pionera a Europa, el tema de les violències masclistes digitals, i ho inclou com a àmbit i com a forma. Les violències masclistes digitals passen en un àmbit que és tan important com els àmbits presencials que hem vist tota la vida. Allà ens relacionem, allà generen discursos, allà generen també presències, no?, i estan en un continu entre el presencial i el digital, i per això també és important que hagin estat incloses com a àmbit i que, a més, incloses en els altres àmbits. De manera que les violències de parella també es poden exercir de manera digital, les violències familiars també es poden exercir de manera digital, en els àmbits sociocomunitaris també, perquè no només és un àmbit, sinó també és una forma d'exercir violència. Les tecnologies, a través, per exemple, de fer caure una web o de fer no sé quins clics, no?, el que aconseguim és aconsegueixen exercir aquestes violències, no? Per tant, és una forma i també és un àmbit. La llei és molt important perquè, a més, ho veu de manera transversal, o sigui, a través d'aquest àmbit, però també tot que travessa els altres àmbits. També ho plantegen en l'àmbit institucional, en l'àmbit polític, en l'àmbit de la parella, en l'àmbit familiar, no? I és molt important perquè, justament, està allà, i que estigui allà escrit en una normativa generarà més possibilitats d'atenció. Li posa un nom, li està dient identifiquem que existeixen, que són aquestes, i a partir d'aquí és quan podem començar a actuar per fer-hi front i, en definitiva, al final, millorar la vida de tantes dones i de tantes persones, no? Llavors, també l'interessant d'aquesta llei i una manera més de transversalitzar-ho és que ens emplaça a fer recerca específica sobre les violències digitals per identificar quins són els seus impactes i què podem fer, no?, per fer-los front, però també emplaça a generar formació, a que nosaltres puguem saber de què van i ens puguem autodefensar, que es pugui també generar a les escoles, a les universitats, i finalment també emplaça el treball amb les plataformes intermediàries, perquè al final aquestes violències també passen a casa seva, s'estan desresponsabilitzant molt del que està passant i ja convé que es comencin a prendre mesures justament per poder-les erradicar, perquè el dret a les dones a erradicar-les també passa per aquí, no? Però una manera de prevenir també clàssica és sensibilitzar. O sigui, si no sabem quines són, si no els hi podem posar cap nom, no? I per tant aquesta normativa ara ja té una fórmula en si mateixa sensibilitzadora, perquè ja tenim un nom, ja podem començar tal com diu la normativa i ja s'entra d'una altra manera, no? Sensibilitzant, fent arribar que això existeix, que té un nom, que es pot produir d'una determinada manera, que té uns impactes, perquè a vegades és difícil identificar la violència digital, però no és tan difícil identificar-la a partir dels impactes, no? Doncs em sento així, m'ha passat això i a partir d'aquí arribo a identificar que això que he estat patint o això que he estat exercint, no? Perquè hi ha persones que llavors els ajudes també a identificar que ho estan exercint i que ho han de parar de fer, no? Doncs sensibilitzar en aquest sentit, no? Doncs que surti també a les campanyes del 25N o a les del 17M, no? Que surtin també aquestes formes conjuntament, perquè moltes vegades passen en paral·lel també a altres violències que ja coneixíem, que arribi a les escoles, que arribi a les universitats, és una altra manera preventiva, fer-ne formació, pràcticament no està als temaris d'enlloc, es fan tallers molt específics, moltes vegades més orientats amb el tema de no prendre riscos, que també et treu llibertats, no? Perquè quasi és com no vagis d'aquesta manera, no intercanvis aquest tipus de fotos, i això t'està també negant certes llibertats. La idea seria com poder compartir de manera més segura, però no haver-nos de reprimir sempre i sempre les mateixes, no? Fer campanyes en aquest sentit, no? I a la vegada també treballar en col·laboració amb
com una manera preventiva, amb gent que sap també de tecnologies per començar a treballar preventivament amb el tipus d'eines que utilitzem quan naveguem, quan ens comuniquem, no? Intentar apostar preventivament per altres tipus d'eines que, per exemple, no siguin sempre privatives, no pertanyin a plataformes que sabem que no atendran en cas de violències, no? Això pot ser un conjunt de mesures que servirien també per la prevenció. El tema és que en tota la formació que reben les professionals, sigui per part psicològica, sigui per part jurista, sigui per la part d'atenció, no? Ha d'incorporar també aquest tipus de violències la seva formació, no? Però clar, moltes ja estan treballant ara, doncs poden també fer formacions en aquest sentit ad hoc, ja n'hem fet, per exemple, nosaltres moltíssimes, no només sobre com detectar-les i que tinguin uns noms i que aquests noms estiguin inclosos en els seus protocols per poder-les identificar, sinó també, com he dit abans, identificar també a partir dels seus impactes i, sobretot, conèixer fórmules de resposta. Fórmules de resposta de com disminuir, per exemple, els riscos de navegació o com cuidar-nos, però també com interactuar, com actuar d'una altra manera a partir del futur també online, no? I llavors aquesta fórmula que també ajuda a incrementar l'autodefensa digital, que no sempre necessitis d'algú, sinó que et generi una forma més autònoma també de poder-hi fer front, no? Que generi sobirania digital també és molt interessant. Llavors, si són les mateixes professionals que tenen, que ja van incorporant i es van també fent més autònomes en aquest sentit, també segurament serà molt més fàcil que ho puguin reproduir, que ho puguin transmetre en els casos que també atenen, que es vegi des del punt de vista dels drets, no? Tenim dret, les dones i les persones LGTBI, a habitar i viure lliurement a les xarxes i de forma segura i plantejat més en aquest sentit, no en el procés d'anar-ne perdent o a vegades fins i tot marxar de les xarxes. I clar, això no ho podem fer, no ens ho podem permetre perquè ja hi som menys i ja estem participant menys en el que és la definició i el disseny del que són les tecnologies d'avui i les tecnologies del futur. No ens podem permetre no ser-hi, no ens podem permetre que internet no tingui les nostres idees, no tingui els nostres temes d'interès, no parli de les coses que ens preocupen i no les atengui. Per tant, el que hem d'anar és més cap a una atenció que sigui regeneradora, que no ens faci fora, sinó que més aviat ens deixi estar dins d'una manera molt més empoderada. I a banda dels perfils que ja coneixem i que ja estan atenent i que ja formen part del circuit, segurament per treballar amb les violències masclistes digitals de manera específica farien falta fins i tot la creació de nous perfils, que combinin aquest coneixement de gènere i sobre les violències d'expertes a també coneixement expert a nivell tecnològic i, per exemple, crear nous perfils des de peritatge informàtic i perfils que siguin sensibles amb els temes de gènere. Llavors és tot una línia de noves ocupacions, per exemple, que podria sortir en aquest sentit i que fan molta falta, perquè, per exemple, en el cas de rebre una violència masclista digital és important preservar bé la prova. No n'hi ha prou, a vegades no. En realitat el que convé és certificar-la aquesta prova i certificar-la a través d'un peritatge informàtic, perquè després sigui el màxim de vàlida en un judici, Doncs fan falta aquests perfils que puguin ajudar en aquest sentit. I encara més, no hauria de ser la dona que s'ho busqui, no hauria de ser un cop de sort que trobis algú que ho sap fer, sinó que ja hauria de ser també un dret i haurien de ser les mateixes administracions públiques que proveeixin aquest servei de manera gratuïta. També, com emplaça la llei, de treballar amb el que són les plataformes, que és el que deia abans, que si aquestes violències també passen a casa seva, també han de treballar per fer-los front. El que passa ara és que a vegades una violència genera clics i aquests clics els generen negoci i, per tant, no tenen cap tipus de ganes, incentiu, al contrari, fan que es reprodueixin i s'amplifiquin totes aquestes violències masclistes. Per tant, fa falta tota una feina, no només de sensibilització, sinó que els obligui, d'alguna manera, aquestes plataformes digitals a treballar per generar una forma de relacionar-se a casa seva i en el món digital molt més curosa, molt més respectuosa, lliure de violències i molt més segura. Des de començant per els criteris de moderació fins a generant els espais i les fórmules de comunicació que ho facin possible,
També des de les administracions públiques fa molta falta que generin dades, o sigui, és molt difícil aconseguir dades sistemàtiques en el temps seguides que ens permetin identificar bé tot el que passa amb les violències. També falta molt més compromís per part de les administracions públiques d'apostar per tecnologies i plataformes que no siguin privatives, que no estiguin buscant justament aquest màxim benefici i que formin part de la comunitat i que generin de manera més comunitària, per exemple, el que seria el programari lliure i que estiguin maximitzant doncs, potser la llibertat digital, però ben entesa i per totes, no? També per nosaltres. A vegades quan pensem en reparació ens ve com una idea com molt punitiva i molt de càstig, no? I al final això no ni genera ni regenera drets. Jo crec que és interessant també mirar tot un altre vessant de la reparació, més comunitària, més en xarxa, més d'acompanyar, perquè què es busca molt quan s'exerceixen també les violències masclistes, no? I també les violències masclistes digitals, doncs aïllar-te, amargar-te, fer-te sentir sola, fer-te sentir menys, a tu i les coses que has aconseguit a la teva vida, no? Llavors, jo crec que una bona reparació passa per treballar molt també a partir dels impactes, no? Apoderar, generar eines i generar formació perquè les mateixes dones es puguin autodefensar, perquè es puguin enxarxar també amb altres dones i fer-se fortes, no? I nosaltres hem vist, per exemple, en la nostra recerca, que justament això de què has fet, no? Com a resposta quan es demana com es respòs a aquestes violències? Doncs cuidar-me, anar amb les amigues, parlar-ho amb les amigues i estar amb altres, no? I estar a gust amb les altres, no? Potenciar aquestes fórmules que a vegades no s'estan tenint tant en compte. Començar a posar-ho en el debat, no? De dir, que pugui veure doncs, que no estic sola, perquè a més no només em passa a mi, sinó que també li ha passat a moltes altres, i a partir de les coses que han fet les altres, no només posar atenció amb el morbo del que ha passat i tal, sinó també amb com s'ha solucionat tot això, com he aconseguit jo estar millor, com m'he sentit millor i més segura, no? Donar totes aquestes fórmules, perquè a vegades si només es fan als mitjans i de la manera que es fa és com molt de sensacionalista i ens quedem molt poc amb les eines que realment ens ajuden a superar-ho, no?